Si tu esperes que els preus baixaran en el futur, és molt probable que la millor opció sigui el lloguer. Al final té que haver un equilibri entre el lloguer i la propietat, i l'equilibri significa que dona el mateix llogar que comprar, exactament el mateix. L'única diferència és que per a comprar tu necessites una hipoteca o necessites finançament, per a lloguer no necessites finançament. Aquesta és l'única diferència. Els lloguers estan baixant al 10% o 11%. Clar, perquè el lloguer segueix la compra. O sigui, si el preu de la vivenda, si el preu de l'habitatge està baixant, el preu de lloguer no pot pujar. Hi ha més gent que lloga, però també hi ha moltíssima més oferta de lloguer que hi havia abans. Perquè la gent que no pot vendre la vivenda, el que fa és posar la vivenda a lloguer. O sigui que hi ha molta més demanda, però hi ha molta més oferta també. I per tant els preus continuen baixant. Una vivenda és part consum, part inversió. I aquesta part d'inversió és la que genera la bombolla. No hi ha bombolles en el preu d'una lata de Coca-Cola, però sí que hi ha bombolles quan és un bé d'inversió. Solament la desgravació de la vivenda fa pujar el preu d'un 8 a un 10%. Les expectatives de revalorització fan pujar el preu de la vivenda també, perquè la gent pensa que si no, a la meitat de la bombolla la gent pensava si no compro avui, demà serà 10% més car, no podré comprar, o sigui, compraré avui al preu que sigui. Aquest preu és totalment una locura, però és que si no demà serà encara pitjor. Aquesta situació també genera pressió a l'alça dels preus i simplement és per el que la gent pensa que passarà en el futur amb els preus.